Al tresmall, una de les arts tradicionals de pesca, l'escala és a punt de desaparèixer, o, si més no, els que en viuen no hi veuen futur. En pocs anys les captures han baixat considerablement en totes les espècies i es fa difícil sobreviure amb el que es treu del mar. Els ingressos han baixat i les despeses s'han mantingut o incrementat. Salvador Pagès, pescador de tresmall. Les captures estan molt baixes amb totes les espècies. No hi ha cap espècie que puguem dir ostres tu, això funciona. Vull dir, tot està a mínims. El lluç ja gairebé no sabem de quin color és, perquè antigament aquí a l'escala ens hi dedicàvem gairebé totes les barques. Vull dir, era una cosa segura. La pesca del lluç és una cosa segura. Sorties, calàvem els nostres 2-3.000 metres de peces pel lluç i, escolta'm, i allò no fallava, no? Moltes vegades no hi anàvem per preu perquè anàvem molt baratet i feies una altra cosa. Però és que ara no hi ha ni això, no? Tots pensem en la jubilació, imagina't gent amb 47, 48 o 50 i pocs anys, com és el meu cas, tots estem pensant, ostres, que complicat serà arribar-hi, perquè les captures cada any a menys. Ui, no us he parlat de la sèpia, me l'he deixada. Vull dir, portem uns anys de regressió, és una de les espècies importants, una de les més importants pels tresmallers de l'escala, roses i l'estartit, i hem perdut més d'un 50% en 2 anys de volum de captures. Una altra de les fonts d'ingressos era el que es podia extreure tocant de la desembocadura dels rius, com les cloïsses, les tallarines i d'altres mol·luscs. S'atribueix a la retirada de sorres per refer platges o a les plantes d'àrids, que han fet que no arribin sediments al mar. Aquestes extraccions de sorra que es va fer en tot el golf, que es va treure un volum de sorra molt important de davant del Fluvià, que es va anar per fer platges a Roses, i llavors recordo que del càmping Les Dunes fins a Empúries també es van treure moltíssims camions de sorra que van venir aquí a la platja dels Riells. Estem parlant de finals dels anys 80, no, em sembla, o principis dels 90. Això va fer que es modifiqués bastant l'ecosistema de la platja. O sigui, a llocs on pescàvem les tallarines, jo sóc un dels mariscadors que hi havia, la sorra, o sigui, pescaves tallarines i no hi havia pedres. Vull dir, ara, després d'aquestes extraccions de sorra, tiràvem les gàbies a l'aigua i les trauríem plenes de grava. És a dir, la platja va recular, perquè aquesta sorra que es va treure del Fluvià, que es va fer un forat molt fondo, es va haver d'emplenar aquest forat, no? La sorra d'on va sortir? No en baixa de sorra pel riu. La sorra va sortir de dalt la platja, de les dunes són més petites que abans, evidentment. Aquesta sorra va anar a tapar forats, no? Tampoc es troben en lloc habitual els coneguts cargols punxencs, dels que pràcticament no en queden colònies. La caiguda del tresmall també s'atribueix a les normatives, que no afavoreixen la supervivència del sector, amb zones de pesca més restringides o menys metres de xarxes. S'ha apartat amb la normativa. Nosaltres posàvem les xarxes que volíem a l'aigua, les que volíem. Llavors, feies números. Si no era per quantitat de peix, feies el jornal per avorriment, no? Agafaves un peix aquí, un peix allà, més quilòmetres de xarxa. Ara no, ara anem a la llei. 2.000 metres. 2.000 metres per mariner a bordo. Vull dir, les barques, un sol home, perquè per 2 resulta que tots són despeses, doncs 2.000 metres de xarxa. Ells veuen clars que s'ha d'intentar salvar les espècies, i estem d'acord. El com no estem tan d'acord, perquè també s'hauria de mirar de salvar el pescador, no? Perquè si no, no salvarem el pescador. El pescador al final s'enfonsarà amb la barca. Serà l'últim de saltar, que consti, Primer saltaran les rates, després nosaltres. A tot plegat s'afegeix que no hi ha relleu generacional. A l'escala tan sols hi ha un jove de 25 anys que vol seguir el tresmall. A la resta d'arts, com l'encerclament, passa el mateix. Només fent un cop d'ull, doncs veus moltes barques a la venda, tant d'encerclament com d'arrossegament. Aleshores, aquí a l'escala tenim una mostra que la gent del país no vol anar a pescar, només veiem les famílies que són propietaris de les barques, d'encerclament, i llavors, gràcies a que hi ha aquesta gent de fora, els marroquins, aquests barcos continuen pescant.
Si no hi haguessin els marroquins, no hi hauria prous mariners perquè aquestes barques funcionessin. Són paraules de Salvador Pagès al programa Parlem de Canal 10, que es pot recuperar íntegre a la carta a www.canal10.cat.